Abdul es Ferdinando el Toro. El autor es Munro Leaf. La historia va de un toro que siempre oloraba en las flores y que vivía muy bien al camp. Y que un día el van portar a la plaza de los toros y en vez de vestir, doncs, oloraba las flores que hi havia allà. Recomano aquest llibre perquè és graciós i perquè els toros allà estan feliços i no com a la plaça allà que els maten amb les espades i això.